el que avui vinguin este concert de persones amb problemes d'Alzheimer per a nosaltres té un gran significat perquè pensem que d'alguna manera l'Ajuntament està col·laborant amb tota la teràpia d'aquesta malaltia i pensem que d'alguna forma és molt important. En aquest moment, aquesta malaltia, com sabeu, l'edat mitjana de la gent està augmentant i per tant aquesta malaltia també està augmentant i la teràpia musical és una de les teràpies importants i que nosaltres volem ressaltar i volem, per suposat, ajudar.